Sí, estic sponsoritzat per la sala Bwin, que és la mateixa que patrocina el Madrid i em paga tornejos per tota Espanya, tornejos d'una entrada elevada, el qual va molt bé, perquè són tornejos que si te'ls has de pagar tu, diguéssim que no són del tot rentables perquè són 3 dies de torneig i has de comptar gastos d'hotel, de viatge, XX, i clar, realment surt molt més rentable jugar a casa. eh, si no et mous i li dediques totes les hores que li dedicaries al torneig, realment seria molt més rentable. Llavors està bé que si t'ho patrocinen i llavors quan punxes et quedes un 70% del que guanyes i et surt molt més rentable. No, és només per jugar tornejos en viu. Els calés que jo jugo a casa meva són meus i no me'ls patrocina ningú. Eh, és probable que hagi ajudat molt a lo que és el boom del pòquer. No sé si tindrà molt que veure amb que siguin més addictes. Probablement el que li agrada pues, jugaria igualment moltes hores en viu si no pogués jugar a internet. Per tant, no crec que sigui això. El que sí que dona és molta més facilitat per jugar, perquè si només es pot jugar als casinos, òbviament el fet que també es pugui jugar a casa ajuda a que la gent li dediqui moltes més hores. Sí, això es fa per disminuir una mica la variança del joc, no? Perquè diguéssim que el pòquer no és una ciència exacta i no es tracta de que tu guanyis diguéssim com si fos una muntanya així en la mateixa pendent tota l'estona, no? En realitat el teu gràfic va així, però es tracta de que si estàs jugant bé, pues, un dia guanyes 10.000, l'altre perds 7.000, per dir una xifra qualsevol, però el que es tracta és que al llarg plaç tu vas guanyant pues, de 3.000 en 3.000 cada mes, per dir alguna cosa. Sí, el que està succeint és que de fa 2 anys o 3, quan jo vaig començar realment, el nivell era molt dolent. Jo crec que era la mateixa gent que es pot trobar als casinos, que actualment són gent de calés que es pren el joc com un entreteniment més, un joc més de com qui juga al blackjack, a la ruleta, i no tenen en compte ni l'aspecte matemàtic, ni psicològic, ni cap mena d'estratègia. I clar, el que ha passat és que molta gent ha vist el boom aquest de l'oportunitat de fer calés i molta gent ha començat a estudiar, han sortit webs que es dediquen a l'estratègia del pòquer, a explicar tots els secrets. Llavors la gent està aprenent i es nota que hi ha un increment al nivell i cada cop, cada dia que passa les taules són més dures, ja no hi ha tants primos que es diu, que s'ha dit sempre, no? Sí, tant que pots arribar a viure, però no és tan fàcil com... Hi ha molta gent que comença... Jo començo aquí i ja puc viure d'això jugant... És bastant dur. Primer jo crec que... O sigui, per estar segur que tu pots viure d'això, has de dedicar molts mesos no, d'estudi. Jo crec que has de dedicar moltes hores de joc i quan portis 5 o 6 mesos guanyant a un ritme, diguéssim, a un ritme estàndard, regular. A un ritme regular, per dir alguna cosa, llavors sí que pots pensar, bueno, ara em puc dedicar. Hi ha gent que es dedica, hi ha gent que està guanyant molts calés, hi ha gent que guanya en un mes el que guanya un treballador en tot un any, però també hi ha gent que per molt que juga no va enlloc, i diguéssim que es tracta de... Al final els que estan vivint d'això em sembla que eren un 7% dels jugadors. El pòquer es pot prendre com una professió, però també diguéssim que clar, també es pot prendre com un hobby que et dongui calés. A mi m'agrada prendre-m'ho més així, no m'agrada pensar-ho com a professió. Conec a molts jugadors espanyols, perquè dins del Mundial conec a tots els professionals i conec a molts que guanyen molts calés, però també he conegut gent que ho ha intentat i s'ha donat de cap, perquè no valia, s'ha donat de caps contra la paret, per molt que ho ha provat. Per tant, no és tan fàcil com sembla i tampoc és un món de color verd. Òbviament és
totalment habilitat, i de fet el perfil que hi ha ara de jugador de pòquer a internet el perfil és el de friki matemàtic que s'estudia totes les matemàtiques del pòquer i dedica un munt d'hores. Hi ha molts jugadors que venen de llocs com el World of Warcraft i estan acostumats a estar moltes hores davant de l'ordinador, i això els ajuda, perquè a mi, per exemple, jo no estic acostumat i estic 2 hores jugant i clar, et demana estar concentrat si no vols cometre errors que et costin calés, i diguéssim que a les 2 hores ja estic cansat cerebralment per continuar, i aquests jugadors poden estar-se hores i hores, i és un factor més d'habilitat. La sort, diguéssim, que compta a curt plaç. A curt termini, la sort pot influir en un dia, en una sessió d'un dia, la sort pot influir un 50%, un 80% si vols, però al cap d'un any la sort influirà un 1%.